Benvinguts i benvingudes a aquesta nova sessió d'Activa la ment i el cos. Anem a treballar els dits, anem a treballar la concentració amb els moviments que jo us aniré guiant i la coordinació dels dits. Els dits, tot el que és el seu moviment, és la part expressiva de la nostra part psíquica o mental. Per tant, si potenciem tot el que és treballs, manualitats que impliquin una coordinació dels dits, estem ajudant a mantenir les funcions cognitives. Abans de començar, com sempre, cultivem la respiració. Poseu-vos còmodes. Si voleu, podeu tancar els ulls, com jo, un instant, i ens connectem amb com respirem. Me n'adono de com inspiro i me n'adono de com exhalo. Uns instants. Posar atenció i presència a la respiració. Portant tota la nostra atenció al cos i a la respiració. Passarem amb els moviments que us vaig ensenyar al principi. Un moviment. Aneu respirant tranquil·lament. Escolteu respiració. Els 5 moviments. Els recordo. 1, 2, 3, 4, 5 i acabo. Ara vosaltres, sols. Jo us guio amb el ritme. 1, 2, seguiu vosaltres, 3, 4, 5 i 6 i una última vegada. 1, 3, 4, 5 i 6. Respiració profunda. I anem a començar. Posarem les mans damunt de les cames. Començarem amb la mà dreta vostra, que és la meva esquerra. Anirem a toncar els dits, primer un, després l'altre, i així successivament, al nas, a la punta del nas. O podeu fer-ho amb els ulls tancats o amb els ulls oberts. Amb els ulls oberts hi ha menys dificultat que amb els ulls tancats. Anem a començar. Primera vegada us guio jo. 1, no us avanceu, aneu amb mi. 2, 3, 4 i 5. El mateix vosaltres amb la mà esquerra.
Jo us guio. Faig el primer amb vosaltres i després continueu vosaltres. 1. Seguiu vosaltres. 2. 3. 4. I 5. Ho repetirem. Jo guio. No ho faig. Ho feu vosaltres seguint el meu ritme, és a dir, que podeu tancar els ulls si voleu. Som-hi, comencem amb la mà dreta, el dit gros. 1. Seguiu vosaltres. 2. 3. 4. I 5. Anem a la mà esquerra. Comencem. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Respirem. Ho compliquem una mica. Primer farem un dit d'una mà, el dit de l'altra mà, el segon dit de la mà dreta, el segon dit de la mà esquerra. I així anirem alternant, fins a acabar amb el dit petit d'una mà i amb el dit petit d'una altra mà. Comencem. 1, canvieu de mà, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Perfecte. Fem lo mateix, però ara començarem pel dit petit primer i alternem una mà i una altra. Lo mateix però a l'inrevés, començant amb el dit petit. Ens preparem i comencem. Vosaltres la mà dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Inspirem. Ho fem amb les dues mans alhora. Primer ho farem amb els ulls oberts i després amb els ulls tancats. Val? És a dir, els dos dits alhora. Comencem pel dit gros. 1, a la punta, just a la punta. 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Amb els ulls tancats. Jo conto el mateix que acabem de fer ara. Inspirem. I comencem. 1, a poc. 2, 3, 4 i 5. Fantàstic. Inspirem. Ja heu vist que amb els ulls tancats hi ha més dificultat. Ho compliquem una mica. Alternarem els dits, la mà
els dits d'una mà amb els dits d'una altra, però amb la mà dreta començarem pel dit gros i amb la mà esquerra començarem pel dit petit. És a dir, amb la mà dreta primer farem aquest, després aquest, aquest i aquest, però amb la mà esquerra l'ordre serà l'inrevés. El petit, aquest. Vale? Anem a provar-ho. Comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ja sé que és una mica complicat, val? Però d'això es tracta. Val? Si us ha costat, torneu a tirar enrere el vídeo o atureu-lo, torneu-lo a fer i després continueu. De les dificultats és d'on traiem i potenciem i desenvolupem recursos mentals, com la situació actual que estem vivint. Anem a fer-ho igual, però ara amb la mà, la vostra esquerra començareu pel dit gros i la vostra dreta pel dit petit. Vale? Comenceu amb la mà dreta, que jo us faré de mirall amb la meva esquerra. Respirem profundament i comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ens relaxem, vale? Molt bé. Hem acabat per avui. Us recordo, repasseu-lo si no us surt, o al cap de 2 dies torneu-los a mirar. Els teniu penjats a la web de l'Ajuntament. Exercicis, pràctiques, millor dit, per centrar-se, per connectar-se, per connectar la ment amb el cos. I abans d'acabar, com sempre, l'aigua. Un glob d'aigua, la resta me l'acabo jo i ens veiem al proper vídeo. Un petó.